L'Ateneu de Mo ha rebut la medalla d'or al mèrit filatèlic que atorga el Ministeri de Foment. És la màxima condecoració que concedeix l'Estat en aquest àmbit. S'hi premia la defensa i la difusió de la filatèlia, així com la col·laboració amb els organismes públics. En el cas del grup filatèlic i numismàtic de l'Ateneu Mones, se reconeixen els seus 112 anys d'història, no només des del punt de vista del col·leccionisme, sinó també del de la tasca de divulgació. Un reconeixement que serà protagonista de l'habitual mostra que aquesta secció de l'Ateneu ofereix abans de Nadal, enguany a partir de dia 5 a la Galeria Callón. Que ens venen col·leccions, inclús col·leccions de l'estranger, que en el cas d'Oporto, Portugal, saps? Un fet de Màlaga, de Saragossa, d'Orense, de Ripoll, tots aquests puestos mos arriben col·leccions que han competit mundialment.